Fa 125 anys, i són molts anys, han passat moltes coses, entre d'altres. Feia poc, el 1882, s'iniciava la construcció del Temple de la Sagrada Família. Per tant, jo seré ràpid i acabaré ràpid, diré només que felicitar i m'atrevim de desitjar que això no sigui un dia més, sinó que sigui un dia de començament de més utilitat encara per l'Ateneu Arenyenc. I que l'Ateneu sigui i continuï sent aquesta espècie d'observador permanent de la vida, dinamitzador del poble, centre de referència, punt de convivència i un centre també de difusió i de transmissió i potenciació d'elements de la cultura pròpia i de la tradició del vostre poble. Aquesta és la fita que durant 125 anys heu fet i la que estic convençut que tots vosaltres esteu disposats a continuar fent.